Doncs bona tarda a totes i a tots. Us donem la benvinguda a aquest lliurament de premis en nom de la Diputació de Barcelona i del diputat delegat d'Hisenda, Recursos Interns, Recursos Humans i Societat de la Informació, el senyor Joan Carles García Cañizares, i el coordinador d'Hisenda, Recursos Humans, Processos i Societat de la Informació, el senyor Jordi Roca Ventura. L'objectiu dels premis Apps and IoT és fomentar la creació de serveis i aplicacions relacionades amb projectes innovadors de l'Internet de les Coses, a l'IoT, que utilitzin la plataforma d'actuadors i sensors Sentilo i que estiguin relacionats amb alguns dels àmbits d'actuació de la Diputació de Barcelona o dels municipis de la demarcació. Aquests guardons, en la seva vessant d'Internet de les Coses, són els primers d'IoT que obren una plataforma de sensòrica real de l'administració pública a les empreses, emprenedors i ciutadania per poder desenvolupar projectes en un entorn real. A més, els premis Apps and IoT for Citizens també volen incloure desenvolupaments i aplicacions mòbils que facilitin la relació entre l'administració i els ciutadans en els àmbits de la transparència, la participació ciutadana i també les dades obertes emmarcats dins del projecte DIVA Oberta, l'aposta de la Diputació de Barcelona pel govern obert. Per atorgar les mencions honorífiques, convidem el coordinador d'Hisenda, Recursos Interns, Recursos Humans i Societat de la Informació, el senyor Jordi Roca, si us plau. I la primera menció honorífica és per al projecte Smart New de Joaquín García, David Blanco i Gemma Sol. Apropeu-vos, si us plau. Smart New es tracta d'un sistema de control de població i monitoratge de nius d'aus rapinyaires no migratòries. En el model presentat s'ha establert l'òliba com a subjecte d'estudi. Hem de dir que el jurat ha destacat la seva originalitat, l'àmbit d'acció escollit i la seva solució tècnica. I us volem fer una pregunta. Joaquín, David, quina és la màxima dificultat que us heu trobat a l'hora de dur a terme aquest projecte? Doncs el principal problema que hem trobat és trobar un sistema d'identificació d'anellament per les aus, que no era existent aquí a Espanya i l'hem hagut d'importar de Hong Kong, de Xina, perquè no hi havia a Espanya una solució com aquesta. Sí, solo a nivel europeo me parece que Francia es la única que comercializa las anillas, o sea que si alguien se anima hay mercado. Doncs un aplaudiment per al Joaquín i el David. I la Gemma, que no ha vingut. Sí, no. Heu fet la foto ja? La segona menció honorífica és per al projecte Aparcar, de Daniel Olivares. L'objectiu de l'aplicació Aparcar és ser una aplicació integral de mobilitat multimunicipi formada per tres grans serveis: realitzar el pagament de la zona blava, els aparcaments i gestionar els punts de recàrrega de vehicles elèctrics. El jurat ha valorat la solvència tècnica i l'aportació d'una solució a un problema específic d'interès públic. I ara us faré la pregunta. Amb aquesta aplicació heu volgut que el conductor ho tingui tot més fàcil, però els ajuntaments també. Sí, és una aplicació enfocada a la mobilitat, perquè el ciutadà amb una única app es pugui moure per diferents municipis, pugui aparcar, pugui recarregar el vehicle elèctric i pugui pagar les estades a pàrquings soterranis, i cada municipi on l'usuari realitza aquests serveis rep l'ingrés d'aquests serveis. Vull dir alguna cosa? Doncs moltes gràcies, un aplaudiment per ells. Presentarem ara els projectes guardonats amb els premis Apps and IoT for Citizens. En farà el lliurament el diputat delegat d'Hisenda, Recursos Interns, Recursos Humans i Societat de la Informació, el senyor Joan Carles García Cañizares. Començarem amb el segon premi, que és per l'aplicació BlauNet, de Mireia Domingo i Martí Martínez de Morentin. BlauNet és una aplicació que proporciona als ciutadans informació sobre l'estat de les platges de la demarcació de Barcelona amb opcions de participació ciutadana.
El jurat ha valorat l'originalitat de la proposta, ja que incorpora la participació ciutadana en una plataforma intel·ligent, així com l'ús de les dades obertes proporcionades per diferents administracions públiques. També l'aplicació destaca pel seu disseny i la usabilitat, així com la seva implementació en diferents municipis utilitzant sensors virtuals. Precisament aquesta participació ciutadana seria potser el més destacable d'aquesta aplicació. Sí, no? La idea és que la plataforma que hem utilitzat està pensada per a gestionar i emmagatzemar les dades dels sensors, i el que hem fet és crear una xarxa de sensors virtuals de manera que la ciutadania i el propi usuari de l'aplicació pogués penjar les dades sense l'ús d'un sensor, de manera que puguem maximitzar la incidència. Al no haver de desplegar una xarxa física de sensors, podem desplegar la nostra aplicació per tots els municipis de la Diputació de Barcelona i amb això, doncs, donar veu a la ciutadania utilitzant una plataforma que no està... O sigui, reutilitzant el funcionament d'una plataforma per sensors. No sé, Mireia. Moltes gràcies, Mireia i Martí. Un aplaudiment per ells. I el primer premi és per Recicla Bé, de Luis Aguilar, Ana Maria Marcos i José Luis Fernández. Recicla Bé proporciona als municipis petits i mitjans un sistema per gestionar la recollida de residus urbans, oferint les màximes opcions per adaptar-les a les característiques de cada territori amb un component tecnològic innovador que permeti millorar el servei i fer-lo més eficient. En el seu cas, el jurat ha valorat especialment aquest component innovador i el fet que doni solució a una necessitat pública en l'àmbit del reciclatge i la recollida d'escombraries, utilitzant elements de plataforma urbana intel·ligent, dades obertes de l'administració i una integració i solució tècnica molt operativa. Luis, Ana Maria i José Luis, quins beneficis pot aportar als municipis una eina com Recicla Bé? Hola, gràcies pel premi. Doncs veiem avui aquí al Smart City moltes aplicacions i sistemes que el que fan és, doncs, això, millorar l'economia, millorar els serveis, fer ciutats més netes. El que vam pensar en Recicla Bé és fer això, per què no, a pobles més petits, ciutats més petites, i que aquestes ciutats es puguin també pujar al carro del Smart City. Aquest és el benefici que creiem que pot aportar. Doncs moltes gràcies als tres. Doncs bona tarda, felicitats a tots i totes els guanyadors i guanyadores, perquè realment aquestes propostes que feu, que són innovadores, compleixen tots els requisits que la Diputació vol. Una, són útils per als ciutadans, els hi facilita la vida, que és la voluntat que tenim des de l'administració. Dues, és una tecnologia digital que entra dintre de les propostes estratègiques que té la Diputació de Barcelona, i tres, mostra que el país i la demarcació hi ha innovadors capaços de pensar sistemes que ens faciliten la vida als ciutadans. Aquesta, de fet, és la voluntat que té la Diputació i la feina que té la Diputació de Barcelona. Penseu que som una demarcació amb 311 municipis, que tenim la necessitat de donar uns serveis. De donar uns serveis que no només ha de tenir la gent de l'àrea metropolitana, que és molt més fàcil, sinó que ha de tindre tota la demarcació, des de la ciutat de Barcelona fins a Sant Jaume de Frontanyà, que és el poble més petit. I la feina de la Diputació justament és aquesta. Les propostes que feu, les propostes que fem i que fem estratègica amb la Diputació, tenen aquesta voluntat, la de facilitar a tots els ciutadans la implantació de noves tecnologies, de tecnologia digital que faciliti la vida a tothom. Justament ho fem un dia com avui i expliquem en aquesta fira aquestes, o donem els premis d'aquestes propostes, perquè també volem que aquest espai serveixi per mostrar aquesta innovació, que serveixi perquè els ciutadans que s'acosten, els visitants de la fira, coneguin i reconeguin la feina vostra i la feina que estratègicament està fent la Diputació.
La nostra voluntat es centra en tres eixos, que és la sostenibilitat. A través d'aquestes propostes aconseguim que els municipis siguin molt més sostenibles, la diversitat, i sobretot necessitem que l'aplicació digital arribi a les persones. I aquesta és, en definitiva, la nostra voluntat. No és tant l'ús dels sistemes digitals com el resultat que tenen els ciutadans i les ciutadanes. Aquesta és la voluntat, no és cap altra. I any rere any, i a través de la feina que fem a la Diputació, ho estem aconseguint. Aquí dintre hi ha una maqueta que segurament heu vist, però que tots hauríeu de visitar, que mostra d'una manera molt evident com s'han millorat molts serveis de Diputació de Barcelona, que estan adreçats i estan treballats amb dades obertes, que estan treballats amb propostes sanitàries, que estan amb propostes sostenibles i que al final estan donant servei a les persones. Aquesta és la voluntat. Estem treballant perquè la plataforma Sentilo serveixi perquè tots els ajuntaments s'hi puguin connectar i que puguin donar aquests serveis arreu, i estem aconseguint allò que vam plantejar a inicis d'un mandat, que és una estratègia de futur que ens porta a ser millors i a donar més qualitat de vida als ciutadans. Per tant, acabo felicitant els guanyadors, els participants, i agraint la feina que fan dia a dia els treballadors i les treballadores de la Diputació, que ens porten a que dies com avui puguem expressar aquest agraïment, i ho fem com a representant dels ciutadans, que ho som com a diputat, en nom dels veïns i veïnes de tots i cada un dels municipis de la demarcació. Enhorabona, seguiu així innovadors, perquè segur que amb gent com vosaltres ens sentim representats, i a més amb gent com vosaltres i molts altres que es puguin afegir als propers anys, aconseguirem un país millor on la gent visqui millor i on la gent sigui més lliure. Gràcies i bona tarda. Doncs moltes gràcies al senyor diputat delegat, al senyor Joan Carles García Cañizares. Només ens queda agrair-vos la vostra presència en aquests primers premis Apps and IoT for Citizens. Ara us demanem, als que heu estat mereixedors de les mencions honorífiques i també dels dos premis, que torneu a venir aquí per fer una fotografia de família amb el diputat, el coordinador i també amb el secretari dels premis, Gregori Mora. Moltes gràcies.